Vale. Hola, bon dia, companys i companyes de l'Institut i Trinitat Nova. Estem en el projecte Aprenentatge i Seguiment de Ràdio Infància. I avui us hem preparat, en Llorenç i jo, un petit vídeo per entendre, o sigui, en resum, 8 claus per entendre la crisi climàtica, sí? Llavors, un petit recordatori de què hem fet fins ara i on estem en aquest moment. Vam fer una petita sessió d'introducció en la que vau poder escollir tema de l'APS, vau descobrir que era un aprenentatge per a la comunitat, no? I vau poder triar tema. Després vam fer una sessió de coneixement i aprenentatge a la qual va venir Llorenç i us va estar explicant tot el tema de dinàmiques de teatre, jocs amb les veus i context de crisi climàtica també, no? I ara us toca avui una sessió de treball autònom en què jo us he preparat aquest petit vídeo perquè tingueu més informació sobre com funciona, sobre què és el canvi climàtic, no? I la propera sessió tornarem a trobar-nos amb el Llorenç. Comencem. Primera clau. Què és l'efecte hivernacle? Segur que, bueno, no sé si vosaltres conduïu, segurament no, però segur que els vostres pares alguna vegada han deixat el cotxe sol i què passa si marxeu molta estona, no? Que el cotxe comença a escalfar-se i quan tornes a entrar està molt calent, no? Això passa per l'efecte hivernacle. L'efecte hivernacle, en el cas del cotxe, el que està passant és que tenim un material que és el vidre, que té unes propietats tèrmiques i òptiques molt particulars, que fa que els rajos del sol que escalfen les coses, que escalfen els materials, puguin travessar el vidre i quan reboten a dins dels seients del cotxe no poden tornar a sortir. Per tant, es va acumulant calor i la temperatura del cotxe va augmentant. Per tant, el cotxe s'escalfa. I això és el que anomenem l'efecte hivernacle, no? Això és molt concret de les habitacions de vidre. Si us poseu a dins d'una habitació completament de vidre sota el sol, veureu que de seguida s'escalfa. Què passa amb el planeta Terra? Doncs una cosa molt similar, però en aquest cas no tenim vidre i el que tenim són uns anomenats gasos d'efecte hivernacle que fan el mateix efecte, no? Quins gasos són? No us heu de prendre les fórmules, però tindríem bàsicament vapor d'aigua, diòxid de carboni i metà i més gasos, val? Però bàsicament són aquests. Què passa? Quan arriben els rajos del sol, tots aquests gasos, que al final el que són l'atmosfera terrestre, segur que heu sentit a parlar de l'atmosfera, retenen una part de l'escalfor i una altra part se'n va del planeta. Aquests gasos són beneficiosos. Penseu que si no tinguéssim l'atmosfera, la Terra estaria a menys 18 graus centígrads, estaríem congelats. Seria un planeta de l'estil de Mart i seria molt difícil el desenvolupament de la vida. Per tant, necessitem una atmosfera. Quin és el problema? Que per causa de les activitats humanes, les fàbriques, els avions, els cotxes, estem generant molts més d'aquests gasos d'efecte hivernacle dels que hi hauria d'haver. I per tant, estem retenint molta més calor del sol i la temperatura de la Terra va pujant. De moment ja portem més d'un grau coma dos de mitjana per sobre del que era abans del canvi climàtic, és a dir, el 1800, el 1700, fa molts anys, sí? Llavors, vosaltres podeu pensar, bueno, un grau no és tant, no? Però estem parlant d'escalfar tot el planeta a nivell mundial un grau per sobre de la mitjana a el que s'anomena nivells preindustrials, no? Quines conseqüències té un grau o dos graus? Doncs conseqüències nefastes. Una d'aquestes conseqüències és l'acidificació dels oceans, no? El fet que hi hagi tant diòxid de carboni a l'atmosfera, bueno, això és complicat d'explicar, hi ha reaccions químiques entremig, i el que passa és que els oceans estan tornant més àcids i, per tant, aquests oceans més àcids fan que els coralls, que són una simbiosi entre un animal, bueno, és igual, acaben morint, sí? S'acaben blanquejant. I, per tant, el que abans teníem, per exemple, com es diuen, arrecifes de corall vius, ara estarien blanquejats i morts. Això és el que pot passar. Una altra cosa que passa, esdeveniments climàtics extrems. Abans del canvi climàtic hi havia sequeres? Clar que sí, hi havia sequeres, hi havia inundacions, però ara són molt més intenses i molt més freqüents, no? Per tant, tenim aquesta desestabilització del clima. D'acord. Què passa? Que no és només escalfament. Si estiguéssim parlant només d'un escalfament de l'atmosfera, però és que a més se li ha de sumar la deforestació. Què vol dir deforestació? Les plantes, els boscos, les selves són els pulmons del planeta, són els que ens poden salvar perquè absorbeixen tots aquests gasos d'efecte hivernacle que estem emetent. Però si a això li sumes deforestació, que et carregues els boscos,
encara s'agreuja més el problema. Sobre pesca, els oceans estan buits de peixos i plens de plàstics, que és el que tenim per aquí, no? Vull dir, bàsicament, tots els oceans del planeta estan sobrepescats i no hi ha pràcticament santuaris marins, no hi ha pràcticament zones marines protegides. Vale. Llavors, per veure allò de la deforestació, el que podem fer és un viatge amb el Google Maps, no? Sortiríem des d'Espanya i ens anem cap a Brasil. Us poso les imatges. A veure si carrega. Vale. I el que principalment, o en un inici, semblaria molt verd, si et vas acostant... A veure si carrega. Vale. Anem veient que tot això està absolutament deforestat i són bàsicament monocultius de soja o mineria o tala de boscos per construir o per plantar monocultius. Per tant, el que era selva doncs ja no és selva. Sí? Vale. Continuem. Aquí teniu un petit gif sobre el que està passant amb els plàstics. No? Diuen que hi ha una illa enmig de l'oceà Pacífic entre Hawaii i Califòrnia que té una extensió de 3 vegades França. És una illa artificial de plàstics. Llavors, no us imagineu una illa que tu vas i trepitges, perquè més aviat és una sopa gegant de plàstics que es va movent amb els corrents oceànics. Sí? I està feta de plàstics per causa de l'activitat humana. D'acord, més claus. Tot això són problemàtiques, però si ens anem al problema de veritat, en un més greu que pot passar, és la pèrdua de biodiversitat. Sí? Què passa? Que la vida, el regne dels animals, el regne de les plantes, el regne dels fongs, no poden adaptar-se a la velocitat d'aquests canvis. Val? Aquí us he posat una línia del temps, des de la creació de la Terra, que va ser fa 4,6 bilions d'anys, fins que va aparèixer la primera vida, fa 3 milions i mig d'anys. O sigui, la vida és superantiga a la superfície de la Terra. I els humans hem aparegut aquí baix, a l'última linieta de totes. Llavors, tots aquests canvis estan passant en els últims 10, 20, 50, màxim 100 anys, 150 anys. És molt poc temps, això, encara que vosaltres us semblin molt de temps, 100 anys, en escala geològica és molt poc temps. I per tant s'estan donant una sèrie de canvis, doncs això, no? Pujar del nivell del mar, de sota sequeres, 6 mesos de sequera i després una inundació cada setmana. Bueno, coses d'aquest estil i la vida no pot adaptar-se a la velocitat d'aquests canvis perquè la vida evoluciona molt més lentament. I per tant, el que està passant és que les espècies animals, bueno, moltes espècies s'estan extingint a un ritme alarmant i és el que anomenem la sisena extinció massiva. Segur que molts de vosaltres coneixeu l'última extinció massiva que hi va haver, va ser la dels dinosaures, no? La diferència és que aquesta vegada està causada per l'activitat d'una espècie, que és l'espècie humana. D'acord, anem a la cinquena clau. Però de qui és culpa això, no? Perquè, clar, ara ve la Maria i ens explica que ens dona un paquet de problemes, el món està fatal i jo he arribat aquí i m'ho he trobat fet i no en tinc la culpa, no? I teniu tota la raó perquè, vull dir, tots aquí som molt joves i hem arribat, ens hem trobat aquest problema fet. Vull dir, per tant, hem intentat no canalitzar tots aquests sentiments com a culpa de l'individu, perquè igual vosaltres, doncs a casa meva jo ja canvio les bombetes, intento anar amb bici, fas tot el que pots i igualment et trobes, doncs això, una sèrie de... És un problema molt gran i que no podem resoldre nosaltres sols en un dia, sí? O sigui que no ens hem de sentir malament per això. Llavors, les solucions científiques penseu que estan sobre la taula. Us he posat un cas d'una solució que és a l'estat de Palau, que són unes illes que hi ha a l'oceà Pacífic. I què han fet a Palau? Han aconseguit crear un santuari marí. Tota aquesta zona blau d'aquí ratllada està protegida i no s'hi pot pescar. Només es pot pescar a la zona verda i és peix que s'han de menjar els habitants de la illa. Per tant, és pesca absolutament sostenible. El que pesco m'ho menjo. I per tant, tot això està protegit. I què han vist que ha passat? Que en totes aquestes regions protegides han tornat els peixos, han tornat els taurons, bueno, estan tornant a viure les aigües. No? I per tant, la natura, si la deixes tranquil·la, es regenera en bastant poc temps. Vale, la sisena clau és sobre greenwashing.
Què seria el green? El greenwashing, per explicar-ho, seria un engany que fan les empreses i les persones que poden canviar les coses, però que volen seguir com sempre, no? Per exemple, si jo us disfresso el gas amb l'etiqueta de natural, de sobte sembla una cosa bonica. Si us venc uns vols amb avió verds, també semblen una cosa positiva, no? O cotxes elèctrics ecològics. Què passa? Que quan mires darrere de l'alfombra, descobreixes que els cotxes elèctrics, per exemple, es fabriquen amb bateries de liti, que també són molt contaminants, no? Que no tot és tan senzill com sembla. O sigui, la conclusió seria que si ens venen una solució molt senzilla, normalment hem de sospitar. Hem de tenir molt olfacte i molt de pensament crític. I sospitar de les solucions senzilles a un problema que és molt gran i molt complex. Sí? Vale. La setena clau, per mi, segurament sigui la més important. La justícia global. Es resumeix amb aquesta frase, no? Les persones menys responsables són les més afectades. Penseu que els països que anomenem del nord global, que serien Europa, Canadà, Estats Units, estem molt desenvolupats per una injustícia històrica, vull dir, per el colonialisme i per l'extractivisme, estem molt desenvolupats i tenim infraestructures, tenim hospitals, tenim carreteres, tenim tota la infraestructura que necessitem per viure construïda i seguim contaminant moltíssim. Mentre que hi ha molts països del món, que són els països del sud global, que no tenen, on la gent avui dia encara no té accés a aigua, la gent encara no té accés a electricitat, I no han fet res, no han contaminat gens, és evident, perquè no tenen garantits ni tan sols els drets bàsics, no? I són les persones més afectades perquè si no tens una infraestructura de carreteres, potser quan tinguis una inundació ho tindràs molt més difícil per arribar a un hospital. O etc. No? Necessitem aquestes infraestructures per mitigar els efectes del canvi climàtic. Última clau. D'acord, aquí us explicaré que és l'activisme climàtic, perquè només perquè sapigueu que existeix, no? En tot aquest context va sorgir l'activisme climàtic dels joves. L'activisme climàtic ja fa dècades que existeix, vull dir, hi ha els moviments més tradicionals, igual ho són a Greenpeace o Ecologistes en Acció, però recentment, fa no sé si 4 anys o així, va sorgir aquesta noia, que podeu dir que la coneixíeu, que és la Greta Thunberg, que és una noia sueca, que va començar a fer vagues cada divendres perquè es va trobar amb tota aquesta situació i tota aquesta frustració de saber que el món està molt malament i que ningú feia res. Llavors va fer vagues cada divendres i va néixer aquest moviment que s'anomena Fridays for Future o Divendres pel Futur. Llavors, a nivell de nosaltres, què podem fer a casa nostra? Bueno, no cal que ens llancem a l'activisme, però podem participar en les cooperatives del barri, podem fer xarxa, podem compartir els nostres sentiments, tota aquesta angoixa que genera el canvi climàtic, o també podem fer ràdio climàtica, que és el que estem fent, i al final estem canviant el món des de les nostres actuacions, perquè estem incidint en la manera de pensar dels alumnes de 5è i 6è, perquè s'adonin de quin problema hi ha, explicar-los-hi, etc. D'acord, què hem de fer avui? Avui voldria que us dividíssiu en grups de 4, em sembla que sortiran 3 grups de 4 i munteu un petit sketch de teatre, sí, que l'ensenyareu al Llorenç el proper dia. Llavors, sí, penseu un conte i us repartiu 4 actors, repartiu 4 personatges i munteu un petit sketch. Llavors, no us preocupeu si no surt ideal, el proper dia o el comentem més. Ja sabeu, us va dir Llorenç que pot ser conte real, conte imaginari, la temàtica que cadascú vulgui. Si algú ha sentit a parlar d'alguna notícia que hagi passat recentment, l'aeroport del Prat o la que vulgueu, podeu triar qualsevol tema. Personatges poden ser imaginaris, poden ser animals, poden ser persones. Vale? Si algú no té absolutament cap idea, us he posat aquest enllaç. A veure si... Vale, sí, el tinc aquí. Vale. Però això és per si algú no té cap idea i no teniu per què seguir aquest enllaç d'aquí. Això seria un atlas de problemàtiques ambientals que s'ha creat a la Universitat Autònoma. No? Llavors estan classificats per colors, us ho explico breument. Tindríem conflictes amb una empresa nuclear, amb una mineria, amb biomassa, amb gestió de l'aigua. Llavors això és perquè us inspireu una mica. Podem crear, per exemple, Mentul Conta, una empresa minera que es vol instal·lar als Pirineus catalans, no? I llavors aquí hi ha un conflicte i llavors repartiríem els actors. Una persona podria ser el cap de l'empresa que es vol instal·lar als Pirineus. Una altra persona podria ser l'alcalde del poble,
Una altra persona podria ser el pagès o la pagesa que té els cultius i que li volen posar la mineria a sobre. I una altra podria ser, pues, no sé, o els animals, o el poble veí, o el que vosaltres veieu. D'acord? I bueno, pues, ja estaria. Ens veiem el proper dia.